El Museu de la Conca Dellà, inaugurat aquesta primavera, ja compta amb una nova eina que permet al visitant endinsar-se a l'exposició de l'equipament. Es tracta de l'audioguia que s'ha implantat en el marc del projecte Visit Museum. Aquest recurs sonor és gratuït i el visitant el pot gaudir directament a través dels seus dispositius mòbils. Compta amb 30 minuts d'explicació repartida als diferents punts expositius i es complementa amb fotografies de detalls en la pròpia aplicació. Clar, quan tu arribes a un museu, a vegades no coneixes la temàtica o et costa situar-te. El millor sempre és que algú, una persona, t'acompanyi i t'ensenyi allò que no et pots perdre. En aquest cas, això tu ho podràs fer amb el teu mòbil, podràs connectar-te amb un codi QR i t'ensenyaran les peces i els temes, t'explicaran les històries que hi ha darrere de les peces, posant el focus sobretot en dos elements, l'època romana i tot el que és el món dels dinosaures, que són els dos punts forts que té aquest museu. Actualment el recurs es troba en català, castellà, anglès i francès i pròximament s'adaptarà a la llengua de signes catalana. A més, el museu també preveu l'ampliació de l'accessibilitat als panells expositius. Bé, per tenir doncs, els textos de sala perquè la gent no els pugui tenir, a part d'això, i també fer-ho amb lectura fàcil, és a dir, que al final doncs, tothom pugui accedir a tots els continguts i no sigui un problema. No? El que volem és, sobretot, de cara a l'estiu, doncs, que els visitants puguin gaudir de tota l'exposició. En aquest sentit, des del consistori es destaca la importància de l'equipament que recorre la història del territori de fa més de 66 milions d'anys, però també la importància d'Isona com a ciutat romana i es vol seguir treballant per ampliar-ho. Un primer pas va ser la inauguració del nou museu, que per cert ha tingut una bona acollida al públic i han passat més de 3.000 persones a visitar-lo des de la inauguració. Avui la presentació d'aquestes audioguies és un pas més i encara ens falta acabar el tercer pas, que seria acabar les sales de dalt, de l'últim pis. Es preveu que s'hi ubiqui una zona per fer tallers i exposicions temporals.